El projecte educatiu de l'Escola Gabriel Castellà s'emmarca en dos eixos. Per una banda tenim un eix artístic que comença amb el projecte Ara Art. Aquest projecte consisteix en que a partir de tercer de primària els nens i les nenes s'inicien amb un instrument de corda fregada. I a més, també en aquesta vessant artística fomentem i potenciem els tallers ambients on afavorim la imaginació i la creativitat mitjançant l'ús de tècniques artístiques i també l'apropament de les obres de diferents autors. I per una altra banda tenim l'eix científic, on Magnet té un paper molt important, ja que des de fa 4 anys l'escola té una aliança amb l'Institut de Ciències de l'Espai. Llavors aquesta aliança el que ens ha permès com a escola és que els mestres afavorim el fet que els nens es puguin fer preguntes investigables i busquen respostes basades en evidències. Per a l'Institut de Ciències de l'Espai, aquesta aliança amb l'Escola Gabriel Castellà ha suposat una oportunitat molt gran d'apropar-se al món educatiu i de fer una col·laboració entre personal científic i personal docent que ha estat molt enriquidora. Hem treballat a diferents projectes i un dels més recents que comença avui és un projecte que uneix periodisme i ciència i l'alumnat es posarà a la pell dels periodistes entrevistant a investigadores de l'ICCSIC. Les nostres professores ens van ensenyar uns vídeos d'unes científiques i nosaltres vam triar de fer una entrevista a la Mar Mezcua. M'han fet preguntes sobre la meva feina, però també sobre la meva vida personal. En projectes com aquest, el nostre institut aporta la ciència i els estudiants han de buscar, dins de la part de periodisme, aprendre a fer una entrevista, fer preguntes, però també indagar sobre de què treballa aquella persona per buscar preguntes específiques del camp d'aquella persona. M'ha sorprès que em preguntessin sobre forats negres, que és una cosa que en el seu dia a dia no toquen, és un tema molt específic i han hagut de buscar què és això per poder-m'ho preguntar. Després de tots aquests projectes ens han vingut ganes d'aprendre més de l'espai. El meu rol com a formador Magnet a l'Escola Gabriel Castellà en un principi és com desestabilitzar una mica els mestres. Per això han d'estar disposats a repensar la seva manera de treballar. Llavors, clar, fer-los veure que la vida està carregada de ciència i que la ciència no és només l'assignatura que està a la pàgina 7 del llibre de text de ciències, sinó que mirar al cel està ple de conceptes científics que ens poden ajudar a comprendre el món. I llavors, per altra banda, clar, tenim els científics de l'Institut de Ciències de l'Espai, que ells els que estan acostumats a parlar com a científics i fan els seus papers i el seu llenguatge i els seus conceptes són molt abstractes per la gent normal i corrent. I llavors faig una mica com de mitjancer. Primer, generar que hi hagi una bona entesa i unes bones relacions professionals i humanes i que després els llenguatges que es facin siguin entenedors per tothom. El proyecto de manchas solares del ICCSIC con la Escuela Gabriel Castellà empezó en el curso académico 2023-2024 porque hemos donado un telescopio educativo a la escuela. Entonces, para hacer un proyecto en el que podamos medir la rotación del Sol siguiendo las manchas solares en su superficie. El que m'ha sorprès és que hi ha alguns números positius i alguns números negatius i si vols una taca, per exemple, per aquí, pots dir -4 i -3 i són les coordenades de la taca. Aquest projecte de taques solars parteix d'un procés d'indagació que implica formular-se preguntes investigables, també implica que l'alumnat pugui expressar el que pensa, poder fomentar també el pensament científic, que tothom pugui anar mica en mica desenvolupant unes competències que són significatives pel seu dia a dia, com podrien ser, per exemple, treball en equip, respectar i escoltar l'opinió dels altres, ser crítics i crítiques. Treballant en grup crec que he après a escoltar més a la gent, saber les opinions. Lo que más me ha sorprendido de los alumnos trabajando este proyecto es la capacidad de síntesis que tienen. En el sentido, yo creo que se nota mucho el trabajo que ha habido durante estos 4 años en el proyecto Magnet, en el que han podido trabajar con ellos el espíritu crítico, saber cómo hacer preguntas y saber cómo coger información y de verdad sacar lo que es importante de ellos. El lab docís que tenim a l'escola permet apropar la ciència als més petits.
Són 3 sessions setmanals d'ambients amb infants de diferents edats, barrejats, i la sessió es divideix en 3 grans moments. El primer moment, quan arribem, fem una conversa, una rotllana d'inici, on els infants se'ls presenten les propostes que trobaran en aquella sessió i on la mestra també aprofita per plantejar algun repte a resoldre durant aquella sessió. Llavors hi ha un moment posterior, que és la segona part de la sessió, diguéssim, que és quan els infants experimenten totes les propostes, exploren, es fan preguntes. La tercera part de la sessió és el moment que recollim i llavors tornem a la rotllana, igual que havíem començat, tornem a la rotllana i és on aprofitem per posar paraules a tot allò que han estat investigant i experimentant. Doncs aquest primer trimestre hem treballat el projecte del reciclatge, ja que hem partit d'un conte i què passa al nostre planeta, i ara, com a continuïtat, li volem donar de cara al segon trimestre treballar què necessitaríem per viure en un altre planeta fora de l'espai, en aquest cas Mart. Fins ara hem intentat que els alumnes tinguin una mirada científica a l'hora de mirar el món i que quan siguin grans això els serveixi per prendre decisions i per la seva vida. A casa recomanaríem totalment l'Escola Gabriel Castellà. De fet, som militants activíssims quan arriben les portes obertes o quan és l'època de preinscripcions. En aquesta escola tenim la sort que hi ha un equip humà incansable, que té la vocació que arriba fins als núvols i que aquesta és l'autèntica sort de les famílies, perquè el que importa el dia a dia és la vocació i la passió dels professionals de l'escola, i això ho tenim asseguradíssim.